Sí? Bona nit. M'avisen, abans que me'n descuidi, que aquí tenim un semàfor. Si es posa taronja, s'hauran d'obrir les finestres, perquè voldrà dir que hi ha una mica massa de càrrega de CO2 i hauríem d'airejar. Bona nit. Avui tanquem aquest cicle Dones artistes, alteritat i lloc propi amb la conferència d'en Pere Parramon i Rubio, titulada Artistes boges del càstig a la dissidència. Voldria agrair especialment a la Casa de Cultura la seva acollida aquests 3 divendres de març per poder gaudir i eixamplar els nostres coneixements escoltant la Pilar Bonet, la Lluïsa Feixedes i avui en Pere Parramon. També donar les gràcies des d'aquí, ja que és l'últim dia, al Cinema Truffaut i al col·lectiu de crítics de cinema de Girona per fer possible les sessions de cinema que han completat els cicles dimarts a la tarda. A la Junta dels Amics i a tots vostès per la seva assistència. Voldria remarcar i recordar que des del 8 de març poden passejar-se virtualment pel Museu en Clau de Dona. Són 2 treballs preparats per la Teresa Vinyoles i la Núria Canal de Crec que ens mostren la dona, les diferents dones que viuen al nostre museu des de l'edat mitjana passant pel Renaixement i el Barroc. I ara ja es pot visitar de manera diferent com es podia fer fins ara al museu. Passo ara a presentar el nostre convidat d'avui, Pere Parramon i Rubio, que potser molts de vostès segurament ja coneixen. No diré tot el que és i fa perquè no deixaria temps per escoltar les seves paraules que estem frisant per sentir. Podran trobar molta informació del seu incansable treball en el món cultural, artístic, literari i pedagògic a la seva web. Només un apunt personal. Els camins de la vida em fan coincidir amb en Pere ja fa uns anys, quan tots 2 treballàvem a l'Institut d'Anglès, on ell hi continua treballant i n'és el director. Topar-te amb ell no és poca cosa. Escolta, aprèn de tot i sap molt. I quan més sap, més escolta. Sembla plàcid, però és imparable. Fa poquíssim que s'ha doctorat en Història de l'Art, amb la tesi Arte Fantástico y Estrategias Visuales de lo Imposible. Dona classes a la Universitat de Girona, on té un màster en Comunicació i Crítica d'Art. Està molt a punt de publicar el seu segon llibre, batejat amb el suggeridor títol La llengua dels ocells. Navega, com no podria ser d'altra manera, pels mars de l'art-teràpia i per altres oceans que no anomenarem. Sé que és membre de l'associació Josefa Tolrà, se'n recorden? I per acabar, la setmana vinent el trobarem participant al Festival Mot, que enguany focalitza en la connexió entre l'art i la literatura. És un honor tenir-lo aquí. Gràcies. Moltes gràcies, Eugènia, per les teves paraules, per la teva presentació. Saps que és un honor per mi que la presidenta dels Amics del Museu d'Art de Girona, que és aquesta associació que m'estimo tant, em presenti des d'aquesta emoció. Per mi també és emocionant compartir amb tots vostès, amb tots vosaltres, si m'ho permeteu, una altra vetllada d'art, de cultura i de tot això que defensem els amics i amigues del Museu d'Art de Girona. Com sempre, em sento a casa entre tots vosaltres. Bé, per tant, també moltes gràcies a totes, a tots per ser aquí aquest vespre, també a les persones que ens estan seguint a través de les pantalles per compartir això, aquest temps. Efectivament, avui acabem amb aquest minicicle, però em sembla que la Pilar Bonet va dir que de mini res, perquè realment aquí hem tingut oportunitat de veure artistes i de comentar realment temes importantíssims. De fet, si fem una miqueta de repàs del que hem fet aquí, doncs clar, hem tingut ocasió de veure 3 magnífiques pel·lícules en el Cinema Truffaut. A més,
magníficament presentades també per Imma Merino, per Pepa Balzac i per l'Anna Balló. També hem vist, o hem pogut, encara ho podem fer, de fet, veure diferents recorreguts especials en clau de dona pel Museu d'Art de Girona, que també, si no ho heu fet, us ho recomano moltíssim, perquè ens ofereixen perspectives molt interessants. I llavors, efectivament, hem tingut l'honor i el plaer de seguir dues conferències de dues grans especialistes. Per un costat, la doctora Pilar Bonet i per un altre costat de la doctora Lluïsa Feixedes. També sobre aquest món de vegades difícil, espinós i en qualsevol cas que ens obliga a fer moltes reivindicacions, que és el de les dones. M'agradaria dir també que amb aquest planter de persones que han parlat abans que jo en aquest cicle, m'he sentit una mica estrany en algun moment i m'agradaria compartir-ho amb tota la confiança. En algun moment he tingut la síndrome de l'intrús o de l'impostor fins i tot, perquè sóc l'únic home que parla en aquest cicle. I m'ha semblat un exercici realment interessant, un exercici que els homes no estem acostumats a sentir, precisament perquè sempre hem gaudit d'aquesta mena d'espai de privilegi sobre el qual molta gent ens adverteix, per exemple, l'Octavio Salazar, que és una de les persones que treballen sobre les noves masculinitats i sobre com els homes d'alguna manera hem d'aprendre a situar-nos en un món que ha d'anar per un altre costat. I, com deia, ha estat un exercici realment interessant. El pensar que jo ara m'he sentit com s'han sentit tantes dones, malauradament, abans que jo, quan han estat les úniques o les primeres en un món d'homes, en un món regit per homes. Per tant, està molt bé i ho recomano, que de tant en tant nosaltres també ens sentim en aquest punt. Què farem avui? A mi m'agradaria parlar sobretot sobre la construcció, sobre la imatge de la dona, i utilitzarem com a pretext la idea aquesta de la bogeria o de la boja. Aquí veiem una mica els 5 moments que m'agradaria que repasséssim amb aquesta conferència: la dona com a construcció cultural, després la bogeria com a construcció cultural, després hi ha la imatge de la dona boja, la boja, i llavors l'artista boja, que llavors és el que ens acaba d'afinar el títol del que seria tota la conferència, entre el càstig i la dissidència. I llavors un petit epíleg titulat Els i les altres. La primera idea, per tant, que em sembla que és important que destaquem és precisament el que és cultura, perquè ja veiem que, de fet, en els 2 primers epígrafs ens hi referim a la construcció cultural. Bé, ens podríem estendre moltíssim sobre aquesta idea de la cultura, però jo d'entrada m'agafo a la definició que fa l'Stuart Hall en aquest llibre del 1997, que diu, en poques paraules, la cultura té a veure amb significats compartits. Això és molt important, perquè realment, al final, la cultura el que ens permet o el que ens enfronta és justament a tot allò que compartim entre totes i tots. Aquests significats que ens acaben configurant com a grup, com a societat, i sobre els quals és molt important que reflexionem, que de fet és el que intentarem fer en aquesta conferència d'avui. De fet, la primera idea que em sembla que és molt important que tinguem present és que tots nosaltres, tots els que som en aquesta sala, som d'autors, som hereus, bàsicament, de 2 grans herències culturals. Per un costat, la judeocristiana i, per un altre, la clàssica, el món de Grècia i Roma. En les 2 tradicions, la dona ha estat presentada com l'origen del mal. Per un costat, amb Eva, ja sabem què és el que va succeir en el moment en el qual, segons la Bíblia, decideix menjar de l'arbre del coneixement.
precipitant la humanitat fora del paradís, amb la seva acció. I, per tant, fent-nos conèixer a tots plegats el dolor, el patiment, en fi, tot allò que abans en el paradís no es coneixia. En el cas de Pandora, sabem que és una mena de creació que Zeus demana precisament per castigar els éssers humans. I és ella qui, amb la seva és a dir, és ella qui no és capaç de deixar de mirar dins de... Avui en dia, diguem, la capsa, de fet, la tradició original parlaria més de la gerra, de la qual teòricament no pot mirar. I com que ella no pot deixar de tafanejar, d'allà dins d'aquella caixa o d'aquella gerra acaben sortint tots els mals de la humanitat, que seran els que encara avui en dia ens afligeixen. Per tant, i sabem que dins de la caixa va deixar l'esperança, que per això és l'últim que espera, oi? Bé, en qualsevol cas, el que ens interessa destacar d'aquest mite grec és justament això, altra vegada, la idea de la dona com a inici, com a origen dels mals de l'ésser humà. Per tant, sobre la imatge de la dona, en la nostra cultura, sempre ha planat aquesta mena d'aura malèfica, aquesta mena d'aura que l'acaba associant això, amb totes les desgràcies de la humanitat. Al respecte, tenim estudis molt i molt interessants, com per exemple els que ens deixa la Erika Bornai amb un llibre titulat Hijas de Lilith, que ja va per la quinzena, o no sé, no dic la quinzena, jo tinc una edició de fa molts i molts anys i ja és la quinzena, doncs en fi, que ha tingut moltíssimes perdoneu, que ha tingut moltíssimes edicions, deia, i que ara Càtedra ha reeditat per cert amb imatges en color i d'una manera que està molt i molt bé. En aquí la Erika Bornai ens parla de la imatge femenina associada a això, a la vampiressa, associada a personatges mitològics malèfics diversos. O després tenim també treballs com, per exemple, l'extensa bibliografia en el món de l'assaig de la Pilar Pedraza, que també ens parla de la Revenant, la dona, això que torna d'entre els morts per fer mal als homes, la femme fatale, també sobre la femme fatale parla moltíssim la Erika Bornai. Llavors també tenim les Guerrilla Girls, si ho pronunciéssim més bé en anglès diríem les Guerrilla Girls, perquè fan un joc entre la idea de guerrilla i com sona goril·la en anglès, perquè són un grup d'artistes, és un col·lectiu d'artistes que es posen sempre una màscara de goril·la justament perquè ens fixem en les seves idees i no en la seva aparença física, perquè el seu missatge és les dones hem estat cosificades al llarg del temps, sempre se'ns ha mirat com a objectes, doncs no us fixeu en el nostre rostre, fixeu-vos en les nostres paraules. Doncs les Guerrilla Girls també ens deixen una bibliografia molt interessant al respecte. Després projectaré algun fragment d'un dels seus llibres que malauradament no estan traduïts al català o al castellà. Llavors, en la literatura tindríem treballs com els de la Núria Bou, en fi, tenim una plèiade de llibres molt interessants al respecte. En destaco alguns, perquè jo no tinc temps per dedicar-m'hi, però sí que no m'he pogut resistir a compartir amb tots vosaltres aquest autorretrat de família d'un pintor que a inici del segle XIX ens presenta, segle XX, perdoneu, ens presenta la seva dona i les seves dues filles. Aquesta imatge, no sé vosaltres, a mi em resulta terrorífica, perquè aquestes tres dones que l'acompanyen, o aquesta dona i aquestes dues nenes, tenen una expressió, com diu l'Erika Bornai en el seu llibre, absolutament malèvoles. I fins i tot arriba a dir l'Erika Bornai que en el cas de la nena petita ja es prefigura en la seva imatge tot el que serà una femme fatale
quan sigui gran. O sigui, realment, quina por aquest senyor viure amb aquestes dones. Clar, aquesta és la idea, és que fins i tot si en una iconografia com és la del segle XIX, tombants amb el segle XX, fins i tot encara durant bona part del segle XX, que d'alguna manera acabarà presentant normalment l'esposa sota la figura o sota la iconografia de l'àngel de la llar, que hauria de ser la bona, hauria de ser com l'antítesi de la femme fatale. La femme fatale, recordem, per cert, perquè m'hi he referit però no ho he dit, recordem que és aquesta mena de mite eròtic en el qual trobem la dona amb atributs masculins, atributs com la iniciativa, la força, i que per això després, clar, per una estona pot ser divertida, diguem-ne, des de la perspectiva de l'home blanc heterosexual de classe mitja alta, etc., però que després, a l'hora de la veritat, ha de ser castigada, només faltaria. O sigui, com a fantasia eròtica està molt bé, però com a realitat és inacceptable absolutament. Doncs bé, si fins i tot en la imatge de l'esposa es pot acabar filtrant aquesta idea de dona malèfica, és que realment tenim molt interioritzada aquesta associació de la dona amb el mal. En aquest sentit, també és molt important que recordem que amb aquesta idea de dona com a construcció cultural també hem de distingir o hem de tenir present aquests dos conceptes que seran el d'arquetip i el d'estereotip. Aquí estem veient dos exemples d'això i, per cert, em sembla fantàstic mostrar un quadre del Waterhouse, el gran pintor d'inici del segle XX amb la Paris Hilton al costat, perquè és d'aquelles situacions que no t'esperes, diguem-ne, però que m'he permès així una mica, no només com una broma, sinó també com dos exemples que em semblen molt interessants, perquè, per un costat, la primera idea que hauríem de tenir clar és que tant l'estereotip com l'arquetip són tremendament perillosos i els dos són fonamentals per entendre aquesta construcció que estàvem dient. L'arquetip hauríem de pensar que és una mena d'ideal, és una mena de model, a partir del qual una col·lectivitat fa tota una sèrie de duplicats. I per què és perillós? Doncs perquè s'acaba convertint en una mena d'altar, s'acaba convertint en quelcom al qual s'ha d'arribar, amb totes les dificultats que això implica. És el que succeiria amb aquest exemple de la dona prerafaelita. Els prerafaelites creen l'arquetip de la dona quintessenciada, de la dona perfecta, per entendre'ns, de la dona ideal, que acaba sotmetent moltíssim a la dona, perquè sí, per un costat hi ha una mena de fascinació per ella, però després, a veure, qui és la dona que és capaç d'arribar en aquesta mena de perfecció. I tindríem més exemples concrets i amb noms concrets. Si a algú li interessa investigar sobre això, només deixo un nom, que és el de la Jane Barden. Després, com a casada, Jane Morris, que és una senyora d'aquestes que sí va ser musa de tothom, però que va estar sotmesa a aquesta idea de la construcció que van fer d'ella tots els homes que la van envoltar. I al final, avui en dia, no sabem qui era ella realment, perquè només la coneixem a través de les idees d'aquests homes. O llavors tenim, per exemple, els estereotips. L'estereotip vindria a ser una mena de simplificació, és una concepció, una idea simplificada sobre un grup de persones, normalment. És el que succeiria amb la bimbo. La bimbo seria la rossa sexy, una mica estòlida, una mica nècia. La rossa que en les pel·lícules de por sempre diguem per què corres cap aquí, sisplau, no veus que et mataran? O per què corres amb el llum apagat? O per aquelles coses que en la iconografia del cinema de terror penses, no tenen cap sentit. I que això normalment s'associen a la dona rossa. Llavors, esclar, quan aquesta dona rossa està interpretada per la Paris Hilton, em sembla que l'exemple ja és total, és magnífic. Mirem d'il·luminar-te una mica. Perfecte.
Clar, i si parlem de rosses, jo vaig fent, Sí, endavant. Si parlem de... Ui, ens ha passat, no? Sí, no, però us ho agraeixo perquè m'estava quedant aquí sec. Això són coses del directe. Dèiem, si parlem de rosses, doncs la Marilyn Monroe també és un altre gran exemple, perquè ha passat a la història com un sex símbol, com una dona que va ser bellíssima, efectivament, salta a la vista, més aquí en aquesta fotografia de l'Stern, però al mateix temps ha passat a la història com una persona més aviat amb poques llums, seguint altra vegada aquest estereotip terrorífic de la rossa, això, nècia. Però clar, després quan ens acostem a la realitat sabem que sabem, si volem saber-ho, que la Marilyn Monroe, quan va morir, massa jove, lamentablement va deixar una biblioteca de més de 400 llibres, estava acostumadíssima a llegir molt, li encantava llegir especialment la poesia, però també llegia assaig, novel·la. Walt Whitman era un dels seus poetes preferits, però també Dostoievski, Steinbeck, Kerouac, Flaubert, aquests són alguns dels noms que més li agradaven a la Marilyn Monroe i a més es dedicava a escriure els seus pensaments, que eren pensaments molt més profunds i molt més interessants que el que ens ha permès veure d'ella aquesta imatge que hem construït al seu voltant. De fet, la seva imatge va acabar sent tan potent que l'Andy Warhol, quan la va, durant l'època del pop art, quan la va convertir en aquesta mena d'imatge seriada que estem veient en el díptic de l'any 62, que és precisament quan moria, doncs ens està recordant que la Marilyn ja no és res més que això, ja no és una persona, és una imatge seriada, és una imatge que la nostra societat ha convertit en icona cultural i de la qual ja no ens interessa ni el pensament, ni les emocions, ni el que senti. Això és duríssim, és una idea terrorífica, com deia fa un moment. I és per aquest motiu també que quan l'Ignacio Vidal Folk escriu sobre ella, parla d'un fantasma. De fet, ell està dient, llegeixo textualment, de tots els fantasmes que ha produït el segle XX, el més aconseguit, el més convocat, no sé exactament per què, és l'actriu Marilyn Monroe. D'aquí les interminables i proteiques aparicions i reaparicions sostingudes des de fa més de mig segle fan que alguns la tinguin ja com algú que mai no va existir. Déu-n'hi-do. Ja és només una creació, és una construcció cultural. Els estereotips, de fet, no es trien, sinó que són etiquetes imposades. D'aquí el drama de la Marilyn, per exemple. Són imatges que se sobreposen a la persona i que, en el cas de les dones, tradicionalment han estat especialment potents. Això mateix també ha succeït amb la bogeria. I em permetreu que llegeixi un text una miqueta llarg, però que em sembla molt clarificador sobre la idea de la bogeria. Diu, tota època i tota cultura ofereixen els seus paradigmes interpretatius de les condicions humanes i en la seva elaboració intervenen aspectes culturals, polítics i econòmics, lleis i tabús. O sigui, marques d'interpretació. Un dels criteris per catalogar les accions individuals és la malaltia mental, també anomenada mania, bogeria, insània, desraó, alienació, etc. En el context occidental, la ciència psiquiàtrica i psicològica són les encarregades de determinar quins signes són susceptibles d'interpretar-se com a tals. La psicopatologia identifica l'objecte del seu coneixement, la malaltia mental, amb una entitat natural i atemporal. La medicina entén que la bogeria ha existit sempre, però els prejudicis religiosos i les concepcions màgiques i precientífiques han impedit l'observació pura, desinteressada i objectiva de la ciència. L'alienació, però, és una categoria construïda històricament mitjançant pràctiques institucionals, processos socioeconòmics i discursos científics i culturals, una condició que no existeix més que des del segle XIX. És a dir, també la pròpia idea de la bogeria és una altra construcció.
A veure, tampoc ens hauria d'estranyar això, perquè en el fons tots nosaltres, els éssers humans, no només som animals gregaris que vivim en manada, és a dir, que necessitem el ramat, que necessitem els altres, sinó que per això parlem que som animals socials, però a més és que som animals simbòlics. És a dir, tots nosaltres per viure en manada, per viure en societat, necessitem una sèrie de significats compartits. Per això diguem que som animals simbòlics. Això vol dir que, dit ras i curt, tots nosaltres ens passem el dia construint discursos sobre qui som i sobre com és el món que ens envolta. I hem de coincidir en aquests discursos, perquè si no, no ens entendríem els uns als altres ni entendríem el món en el qual vivim. Per tant, clar, ens hauríem d'anar allunyant una mica d'aquella idea que la realitat és quelcom que existeix objectivament i nosaltres l'únic que hem de fer és conèixer aquesta realitat. De fet, la filosofia actual, el pensament actual, ja ens indica que no, que de fet hi ha moltes realitats i que la realitat és quelcom líquid, com deia Bauman i com deien altres, i com diuen altres pensadors. M'agrada molt acompanyar aquesta idea de la bogeria amb aquest corral de locos del Francisco de Goya, perquè aquí tenim una representació del manicomi de l'època que és esfereïdora, una imatge en la qual veiem tot de persones afectades per malalties mentals d'índole diferent, perquè veiem que hi ha actituds diferents en tots ells, que es troben tancats en un lloc amb uns murs altíssims, sobre els quals hi ha una llum que no arriba mai en aquests homes i dones que veiem aquí. Aquesta llum, aquesta esperança, està fora de l'abast de totes aquestes persones. És a dir, per ells ja no hi ha remei, per ells ja no hi ha esperança. En aquest sentit, Goya va tenir una gran capacitat per representar una realitat que el faria, una realitat que ell considerava tremendament dura. De fet, ja sabem que Goya és un dels primers artistes a retratar la realitat que l'envolta amb un esperit crític que d'alguna manera obrirà molts espais que associem amb la modernitat. Per això, en molts sentits, diguem que és el primer gran artista modern. Però per entendre una mica més aquesta qüestió, podríem veure encara dues imatges més, una també de Goya, una altra de la Julia Montilla, que és l'autora del text que hem vist abans, que no ho he dit, però a part de ser una investigadora molt interessant sobre el tema de la bogeria i de la imatge de la bogeria, a més també és artista. És un artista que també ens ha deixat treballs molt interessants com aquest al qual em referiré de seguida. Abans, però, per entendre una mica més això, hi ha una referència que és indispensable, que és la de Michel Foucault, el gran filòsof francès, que, com segurament recordarem, a Història de la bogeria en l'època clàssica, un llibre que ell va publicar a partir de la seva tesi doctoral el 1961, explica com en la modernitat el boig és apartat de la quotidianitat mitjançant institucions que l'aparten de la societat. I com aquest procés precisament té a veure amb l'imperi de la raó, que des de la fi de la Il·lustració, estem parlant des del segle XVIII, més o menys, intenta apartar tot allò que és rar, estrany, aliè, és a dir, tot allò que representa justament la bogeria. Aquestes institucions, naturalment, eren els manicomis, que tenien poc a veure, afortunadament, amb els centres dedicats avui en dia a la cura dels malalts mentals. Això sí que em permetreu que ho digui, el que tristament sembla que no ha canviat massa és la consideració social del malalt mental, perquè precisament ahir o abans d'ahir sentíem com un diputat li deia a un altre vete al médico, en un gest que a Foucault li hagués encantat, perquè amb aquest vete al médico estava dient aneu allà on el metge us tindrà sota control.
Per tant, el metge no com algú que t'ajudarà, que et sostindrà i que t'acompanyarà amb el que necessitis, sinó que et controlarà, que et tindrà allò, diguem-ne, sí, controlat, de manera que no molestis per a la societat. Sigui com sigui, Foucault va denunciar com la modernitat, o com més ben dit, com en la modernitat la raó amb majúscules. Va fer fora la desraó. Tot i que abans del segle XVIII hi havia hagut moltes èpoques en les quals el seny i la bogeria havien conviscut senzillament com a diferents aspectes de la naturalesa humana i tenim exemples meravellosos que ens cita Foucault. El rei Lear de Shakespeare, en allà ho veiem, veiem com una cosa i altra conviuen sense problema. O Cervantes ens va deixar el seu Quixot, que també és un altre grandíssim exemple de com el seny i la desraó o la bogeria directament poden conviure i fins i tot donar fruits molt interessants. En la imatge superior, com deia, veiem una altra imatge de Goya que està il·lustrant aquí quelcom que a ell com a il·lustrat li semblava que havia de denunciar, però que al mateix temps el fascinava, que era tota aquesta mena d'alienació que vivien les persones que participaven en aquesta romeria de Sant Isidro, deixant-se portar per aquesta mena d'èxtasi religiós, totes aquestes persones que, dutes pel seu fanatisme, acabaven perdent una mica el seny. Crec que és interessant comparar aquests rostres, aquests ulls gairebé en blanc, mirant cap a dalt, aquests rostres desencaixats, amb les imatges del que es va viure en els anys 60 també, per cert, és interessant. Entre el 1961, que és quan Foucault publicava el seu llibre, i 1965, a Garabandal, que això és una població de Cantàbria, es van viure unes aparicions marianes, unes aparicions de la Verge Maria, que van generar moviments com aquests que veiem fotografiats aquí baix i que la Julia Montilla utilitza en una exposició titulada El quadro de la Calleja, perquè la Calleja és un lloc de Garabandal on van començar les vidents, les anomenades vidents de Garabandal, que eren les noies, les nenes pràcticament, que van començar a veure la Verge. Allà és on van començar totes aquestes situacions. A la Julia Montilla li interessa tota aquesta qüestió. Veiem en una de les imatges també com ella ens projecta imatges d'aquests rostres que representen la desraó. Com representen quelcom que és molt interessant, perquè malgrat tots els esforços repressors de la il·lustració i després de tota la contemporaneïtat, malgrat tots aquests esforços, l'altre personificat per la desraó mai no ha estat expulsat del tot de la societat. I ja veiem que mentre Foucault escriu el seu llibre, a Garabandal està passant això que després la Julia Montilla recupera perquè puguem fer unes quantes reflexions sobre això. Em sembla que era important que parléssim d'aquestes dues qüestions per anar a aquesta imatge ja de la boja, perquè hem vist com la imatge, o més ben dit, les múltiples imatges de la dona són construccions culturals. Òbviament, també ho podríem dir de l'home, però avui ens referim a les imatges femenines. També hem vist com la idea de la bogeria és una altra construcció cultural i alerta, perquè quan diem que es tracta d'una construcció cultural no estem negant de cap manera la malaltia mental, sinó que el que estem afirmant és que la seva interpretació s'insereix en uns discursos socials determinats. És això el que estem intentant dir. Llavors, què és el que succeeix quan juxtaposem aquestes dues construccions culturals, la de la dona per un costat i la de la bogeria? Doncs aquí jo crec que és important que d'entrada tinguem present que quan ens mirem imatges com aquestes de l'Antoni Fabrés, les dues, per cert, es troben en el Museu Nacional d'Art de Catalunya, doncs quan les mirem tinguem present que
mai hem de ser innocents quan contemplem una obra artística. Mai hem de pensar que ens trobem senzillament davant d'una imatge i ja està. Perquè una imatge sempre és un conjunt de significats i sempre és quelcom saturadíssim de significats. I és important que els sapiguem veure, que els sapiguem llegir i que sapiguem interpretar tot el que transporten amb ells. Per això, els que ja em coneixeu d'altres trobades, sabeu que per mi gairebé que és un mantra aquest llibre del Jacques Rancière, la divisió del sensible, l'estètica sobre estètica i política, quan ens deixa perles com aquesta que tot seguit llegeixo. La política i l'art, com els sabers, construeixen ficcions, és a dir, reordenacions materials de signes i imatges de les relacions entre el que es fa i el que es pot fer. O sigui, en aquest sentit, l'art i la política fan el mateix, construeixen discursos sobre quin és el nostre lloc respecte al que ens envolta. I torno a dir, no hem de ser innocents, perquè en aquest sentit l'art i la política no són gens diferents. Quan parlo de política, òbviament no m'estic referint ni a una actitud pamfletària ni a colors polítics concrets, sinó que m'estic referint a allò que es fa a la polis, d'aquí l'etimologia de la paraula política, no? Prendre decisions per a tota la comunitat, per fer quelcom entre totes i tots. Per tant, quan veiem aquestes actituds que veiem en les imatges de Febrers, ens hem de preguntar quina és l'actitud política, en el sentit que he dit, que hi ha al darrere. Per referir-nos a aquesta imatge de la boja, jo crec que un pas ineludible és el de l'Ofèlia, de l'Ofèlia que trobem al Hamlet de Shakespeare. De fet, perquè em sembla que és un cas absolutament paradigmàtic, perquè si nosaltres anem al text original, allà trobarem que William Shakespeare tracta la mort d'aquest personatge, recordem que Ofèlia embogeix al llarg de la narració i acaba morint afogada en un riu mentre intenta collir flors, està collint flors, cau a l'aigua i com que es troba alienada no s'adona del perill i ella i les flors que cull moren en aquesta mort fangosa que diu Shakespeare. I Shakespeare tracta la imatge amb un tacte exquisit, amb una delicadesa extraordinària, perquè ell ens explica el que succeeix a través de les paraules de la reina Gertrudis. És a dir, no apareix en escena la mort d'Ofèlia, sinó que és la reina Gertrudis qui, prenent distància del drama, ens ho explica, a més, amb un dels monòlegs més extraordinaris de tota la producció de Shakespeare, aquell que comença dient ella va anar guarnida de garlandes i que acabarà amb aquesta mort fangosa que deia. En canvi, curiosament, en el cinema, en la pintura, constantment hem vist la mort d'Ofèlia directament, no elípticament, com fa Shakespeare. És a dir, les arts visuals sempre han insistit en la imatge d'Ofèlia morta, des de la més famosa, que és tan famosa que per això no la mostro en pantalla, aquest quadre d'Everett Millet, aquest quadre del 1852, em refereixo, fins a pel·lícules com aquesta que estem veient aquí, de 1948, que ens deixa fotografies tan fantàstiques com aquesta que li fa el Cecil Beaton a l'actriu que protagonitza l'Ofèlia, amb una iconografia que ens recorda poderosament, per cert, el quadre del Millet. Doncs, què passa amb aquesta imatge? Per què aquesta insistència amb l'Ofèlia morta? Doncs perquè precisament la boja ens serveix per insistir en una certa idea d'indefensió i de feblesa femenina. La sensibilitat de la dona, perquè de fet Ofèlia acaba morint d'alguna manera embogida per la seva pròpia sensibilitat, és un perill. Des de la perspectiva masculina i patriarcal, la sensibilitat associada tradicionalment a la dona, recordem que estem parlant d'estereotips, doncs aquesta
sensibilitat associada a la dona és percebuda com un perill i aquest perill pot dur a la bogeria i la bogeria pot dur a la mort. Oi? I això és important que ho veiem. Doncs això ens aportarà a espais de la nostra cultura visual terribles, com per exemple la imatge de la dona morta o la dona fins i tot, i atenció perquè l'expressió és dura, la dona escombraria, la dona convertida en escombraries directament. Això ho treballa molt bé i ho explica molt bé Pilar Pedraza, Espectra, descenso a les criptes de la literatura i el cine. És un llibre on ella s'introdueix molt bé en aquesta imatge de la dona morta que vindria a dir Pilar Pedraza, que, explicat així molt ràpidament, que acaba interessant a la societat del segle XIX i part del XX perquè al final, sí, en la societat patriarcal contemporània, l'home ha simbolitzat l'acció i la iniciativa i la dona l'element passiu que s'ha de deixar portar, doncs què més passiu que la dona morta? I per tant, què més atraient que la imatge de la dona bellíssima morta? Clar, això ens aporta l'espai de la necrofília, d'Edgar Allan Poe i el seu Annabel Lee i tants exemples de produccions magnífiques, d'altra banda, però que això ens introdueixen en aquests territoris tan absolutament sinistres. Llavors, així trobem imatges bellíssimes, però al mateix temps duríssimes de la cultura popular, com en aquesta sèrie Twin Peaks, en la qual veiem el rostre de la Laura Palmer, la protagonista, morta, convertida en una mena de flor blava quan la troben morta a la platja a l'inici d'aquesta sèrie de culte. O això portarà a l'artista Cindy Sherman a reflexionar sobre el tema i oferir-nos imatges tan pertorbadores com aquesta que estem veient en aquesta fotografia del 1985. Per cert, em sembla totalment paradigmàtic i interessantíssim que dels 3 exemples, l'únic que és fet per una dona deixi a la víctima amb els ulls oberts, que d'acord que és una dona morta, però amb els ulls oberts, acusadors, denunciant el que ha succeït. I, per tant, amb un aspecte reivindicatiu fortíssim. I, insisteixo, és l'única que ho fa. La imatge de la boja, a part de parlar-nos dels perills de la sensibilitat femenina, també serveix per accentuar la dimensió irracional de la dona, connectada a les forces misterioses de la nit, a la foscor primigènia. Això ho veuríem en quadres com aquest de Fisley, titulat La boja Kate, perquè de fet està fent referència a un personatge literari que surt en un poema titulat The Task, la tasca, del William Cowper. I això ho trobaríem en tants i tants exemples, com per exemple el Wuthering Heights, els cims borrascosos, de la novel·la de l'Emily Bronte, a partir del qual, en èpoques tan properes com els anys 70, la Kate Bush ens fa un videoclip que segurament tots recordarem. Per qüestions tècniques ara no el puc reproduir i és una llàstima perquè és sensacional com la Kate Bush, això l'any 78, recupera la idea de la Catherine, la protagonista embogida dels cims borrascosos, i ens fa una performance delirant en la qual ella actua com a boja, posant uns ulls esbatanats, fent uns gestos estranyíssims amb les mans, que lligarien molt bé amb aquesta boja Kate que veiem aquí del Fisley. Per què aquesta comparació? Doncs perquè si faig referència a exemples del segle XIX, no és per parlar d'una iconografia ja passada i superada, sinó per parlar d'una iconografia que neix en un moment determinat i que ens continua acompanyant amb molta força encara en els nostres dies. Vaig triar la Kate Bush com a exemple
perquè llavors ens permetia remetre'ns a la novel·la dels cims borrascosos, però, en fi, podríem també parlar de la Britney Spears i la imatge de la malaltia mental, també, i la insistència també en certs clixés que encara estan ben presents entre nosaltres. Llavors també tindríem en aquesta secció tot el món de la dona endemoniada, la dona posseïda per entitats malèfiques, perquè d'alguna manera la màxima expressió de la connexió de la dona amb el món del misteri, de la foscor, de la nit, la bruixeria, totes aquestes coses, tot això que fa tanta por en el patriarcat, que fa tanta por en l'imperi dels homes mascles, vull dir, doncs s'acaba expressant molt bé en la imatge això de la dona endimoniada, la que té el dimoni a dins. Que clar, és com una mena d'hipèrbola, podríem dir, perquè si la dona ja és dolenta per naturalesa, doncs si a sobre se li fica un dimoni, doncs ja és allò la redundància màxima, ja és la insistència aquesta la imatge de la dona, de la boja, en aquest cas, que deixa fluir o de la qual surt tot aquest aspecte terrible, terrorífic i malèfic que ja porta a dins. Això que estem veient aquí, per un costat és un dibuix del Paul Richer amb un extret d'un llibre en el qual es feien estudis de tipus psiquiàtric, per entendre's, de tipus mèdic. És a dir, va haver una sèrie de metges. Ara nosaltres primer que no és el que hem de fer en aquesta sessió i tampoc tenim temps, però és molt interessant resseguir tota una sèrie de científics, de metges, també el que en l'època s'anomenaven alienistes, que estudiaven tot aquest món de la bogeria i veure com, sobretot en el segle XIX, van buscar molts testimonis gràfics, van intentar fotografiar, per exemple, les histèriques, les dones boges, buscar taxonomies a partir de les imatges, es van dedicar a fer dibuixos, a fer gravats, sobretot el que veien, perquè d'alguna manera intentaven identificar la imatge de la bogeria, és a dir, els aspectes externs, això té a veure amb el món de la fisionomia, amb el món en fi, de tota una sèrie de disciplines, avui en diríem pseudocientífiques, que intentaven associar això, els aspectes externs o fins i tot el rostre, la cara, diguem-ne, de la gent a unes determinades patologies. Dit d'una altra manera, si tenies el nas no sé com i els ulls posats de tal manera, doncs potser això indicava que estaves més a prop de ser, per exemple, un assassí o de patir determinada patologia. D'aquí que això, que interessés buscar aquestes imatges de les posseïdes, també associant la imatge de la possessió demoníaca a la malaltia mental. Llavors, per què veiem una imatge de l'exorcista, de la pel·lícula L'exorcista de l'any 73? Doncs perquè aquí hi ha un transvasament superinteressant. Sabem que la pel·lícula està basada en la novel·la homònima del William Peter Blatty, que quan el Blatty la va escriure va fer la seva protagonista femenina, tot i que ell explica que es va inspirar en un cas real. I aquest cas real estava protagonitzat per un nen. Però la cosa perdia força si era un nen aquell que s'havia de salvar. Sempre és més interessant que la persona a salvar, l'objecte a salvar, sigui femení, sigui una dona. Llavors, d'aquí que tant a la novel·la com a la pel·lícula la protagonista fos una nena, noia i a sobre petita, per encara accentuar més aquesta idea de la vulnerabilitat que estàvem dient abans. Si anem una mica més enllà, tenim, sí, el Pedro Almodóvar. Aquesta m'hagués agradat ensenyar-la una mica després, però com us deia, he d'anar passant les imatges així totes juntes. Comencem per la imatge de baix, tot i que sé que se'ns en van els ulls a les mujeres al borde d'un ataque de nervios.
A la imatge de sota tenim una pintura molt i molt interessant sobre aquest món de la psiquiatria. Pinel va ser un dels grans metges, juntament amb Charcot i d'altres, que van estar en aquesta línia de treball que comentava fa un moment, a la Salpêtrière, que és una de les institucions psiquiàtriques més importants de la història. I aquí tenim un quadre que, si li fem una lectura de gènere, és sensacional, perquè tenim, fixem-nos, l'home amb una postura rígida, dura, és a dir, de poder, fins i tot porta una mena de bastó que l'aguanta com si fos un ceptre de comandament, mentre que les dones que veiem aquí tenen un aspecte tou, que es deixa anar, que d'alguna manera indiquen la seva feblesa. I estem veient també com la figura central s'abandona a les decisions que pren ell per ella. És aquesta idea paternalista de l'home que sap què és el que li convé a la malalta en concret i a la dona en general, per extensió. A més, també és interessant veure com totes les altres dones que estan per salvar, que veiem al costat, a terra, a més, fins i tot porten vestits, en una d'elles es veu molt clarament, per cert, vestits que ens recorden poderosament la manera de vestir de les revolucionàries. Recordem que el que veiem en l'escena és el 1795, la Revolució Francesa fa molt poc que ha esclatat, i també el que se'ns està dient aquí és que totes aquestes dones que han entrat en política i que s'han dedicat a aixecar el puny per la revolució, pobretes, estan boges i se'ls ha de portar altra vegada en el control de la societat, ben pensant que les portarà pel bon camí. Fins i tot n'hi ha una d'elles que ens recorda molt la Marianne del quadre de Delacroix, La llibertat guiant el poble. Vull dir que, en fi, aquest és un d'aquells quadres que quan vas gratant realment t'adones que Déu-n'hi-do, és força terrible. I el més terrible és que ens hem acostumat a veure imatges en les quals la dona, la boja, és sotmesa per la força masculina, és sotmesa per l'ordre representat pel mascle, per l'home. Això ho veiem claríssimament en la pel·lícula de Mujeres al borde d'un ataque de nervios, de l'Almodóvar, que també podria semblar una imatge innocent i de cap de les maneres. I aquesta que estem veient en pantalla crec que és una d'aquestes imatges poderoses que ens deixa la pel·lícula. I tot això per què? Doncs perquè l'home necessita controlar la dona. En una societat patriarcal, falocèntrica, doncs la dona ha de ser sotmesa. I llavors els mecanismes són múltiples. Fins i tot aquells que acaben convertint, que ja és una volta en la qüestió especialment pertorbadora, que és aquell moment en el qual la bogeria pot arribar a ser percebuda com a quelcom positiu si és una bogeria per amor. Quan és per l'amor d'un home, doncs mira, no està malament. Aquí no puc passar al final d'aquesta pel·lícula del Juan de Orduña, que com sabem és un cineasta que va estar clarament al servei del règim franquista, que el que haguéssim vist en aquest fragment de la pel·lícula és el moment en el qual doña Juana la Loca, la filla dels reis catòlics, doncs acompanya el fèretre de Felip el Formós, el seu marit, això, embogida. I ens diu el narrador en la pel·lícula que ens ve a dir, doncs mira que pobreta, això és boja, però que no hi ha una bogeria més bonica que aquesta. Està boja per amor. Bueno, mira, esclar, suposo que va a gustos, no? Però, clar, en qualsevol cas, ho dic així amb aquesta ironia, perquè el missatge és duríssim. O sigui, durant el franquisme tots sabem que si la dona tenia la consideració jurídica, la mateixa consideració jurídica que un nen, i és per aquest motiu que no podia comprar ni una rentadora sense el permís de l'home, no ens ha d'estranyar que es fessin pel·lícules en les quals s'insistís en aquesta mena de dominació que estem dient. La pel·lícula, per cert, acaba amb una recreació d'aquest quadre del Pradilla, que es troba al Museu del Prado. O sigui,
calca completament aquesta imatge. Llavors era bonic veure les dues imatges juntes. No ho hem pogut fer, però no passa res. Per cert, la mateixa Juana la Loca, però aquí ja ens aniríem molt més enrere, no? De boja no tenia res. El que passa és que hi va haver interessos polítics claríssims que la van dur a estar tancada més de 40 anys en un castell. La van treure del mig perquè quan ella va voler d'alguna manera prendre les regnes del regne, doncs els mascles que l'acompanyaven no els hi va interessar. I llavors entre el seu pare i el seu marit, abans de morir, evidentment, doncs ja s'ho van manegar per fer-la passar per boja. O sigui que, en fi, mirem per on mirem l'exemple, és dur, com deia. I si anem ja a la idea de l'artista, doncs ens trobarem que hi ha moltíssimes dones creadores que per diverses circumstàncies, per diversos motius, han acabat sent considerades boges, algunes perquè realment van patir malalties mentals i d'altres senzillament perquè van viure en moments en els quals els homes que les acompanyaven no entenien que es dediquessin al que es dedicaven i per aquest motiu les acabaven castigant fent-les passar per boges i tancant-les en manicomis perquè no fessin nosa i perquè no avergonyissin a les seves famílies. D'exemples en trobaríem moltíssims, n'hi hauria de múltiples. Però aquí en posem dos, que a més són, jo crec, interessants per motius diversos. En el cas d'aquesta baronessa von Freytag, estem davant d'una senyora que, en fi, va ser una de les artistes avantguardistes més importants d'inici del segle XX. De fet, avui en dia comencem a veure-la com una de les artistes més trencadores d'aquesta època, tot i que durant molt temps ha estat oblidada. I ella va estar a l'alçada de gent com el Man Ray, el Marcel Duchamp, amb qui, per cert, va treballar, va estar molt a prop. I fins i tot s'arriba a... Hi ha investigadors que han arribat a pensar que el famosíssim urinari de Duchamp, de Marcel Duchamp, amb qui ella va tenir una relació molt intensa, potser no va ser obra de Marcel Duchamp, sinó que va ser obra d'aquesta senyora, d'aquesta baronessa. El que passa és que ella va morir abans que tot plegat sortís a la llum. És una història molt complicada i ara no tenim temps de dedicar-nos-hi, però sí que sempre hem sabut que la gènesi d'aquest urinari de Duchamp, que per cert, per si algú no el situa, estem parlant d'aquell urinari que és considerada com una de les obres cabdals de la modernitat i de l'art contemporani, perquè precisament ens va permetre fer un gir copernicà en la recepció de l'art, perquè Duchamp, quan va agafar aquell urinari pensat per estar clavat en una paret i perquè els senyors, quan anaven al lavabo, quan anaven a fer les seves necessitats, l'utilitzessin d'una manera molt determinada, clar, en el moment que ell agafa l'urinari, el gira, el posa en una peanya i el signa, el converteix en una altra cosa i ens recorda que és la nostra mirada com a espectadors la que transforma l'objecte. És a dir, que l'artisticitat al final on rau és en la mirada de l'espectador. Això reforça la idea també fonamental per referir-nos al fenomen artístic, que és que l'art sempre és el fruit de consensos socials. O sigui, d'allò que tots i totes decidim que acaba sent art. Però, en fi, ara no podem entrar tampoc en aquestes complexitats. En qualsevol cas, aquest objecte, alguns investigadors creuen que potser va ser fruit d'aquesta senyora. En qualsevol cas, a l'elit intel·lectual que l'envoltava no els hi va interessar indagar més en la qüestió o treure la llum si és que realment va ser així. Sigui com sigui, aquesta senyora
va acabar malament, precisament perquè va tenir diversos problemes de tipus mental i va acabar el 1927 morint per inhalació de gas a casa seva, a més oblidada de tothom i apartada de la societat, en una situació que no s'ha arribat a veure clar mai si va ser un suïcidi o va ser senzillament algun tipus d'accident domèstic. Un altre cas interessant és també el d'una persona vinculada a l'alta societat, també nascuda, no ho he dit abans, però en el que és l'actual Polònia, tot i que en el cas de la baronessa von Freytag, quan ella va néixer, la zona del que és l'actual Polònia, del que actualment és Polònia, vull dir, era Alemanya, però en fi. El cas és que parlem també, en el cas de Tamara de Lempicka, d'una senyora de l'alta societat, que a més sempre hem associat a tot tipus de luxes, al món del glamour, al món del paper cuixé, diríem, i és estrany, perquè després la veus en fotos d'aquestes tan naturals com la que veiem en pantalla i se't fa difícil pensar que fos tan... que visqués en aquest món d'opulència. No, faig broma perquè realment és una dona que en gairebé totes les seves imatges apareix amb aquest posat tan summament, en fi, que crida l'atenció. És un personatge molt interessant perquè la Tamara de Lempicka sí que és veritat que té a veure amb tot aquest món del glamour, però també és una dona que va reivindicar el paper de la dona, que va reivindicar els drets de la dona, que va ser molt moderna en molts i molts sentits, va també defensar la llibertat sexual de les dones i al final l'acabem recordant per els vestits que portava, com n'era de guapa, com n'era de bella. Això ho fem encara moltes vegades, fins i tot quan presentem gent, encara fem aquelles coses de dir tal artista, tan talentosa i tan bella, i ara què té a veure si és bella o no és bella? Això ara no, perquè amb els senyors no ens passa, diguem-ne, vull dir que normalment no, o la gent no comenta la roba que portem o si som glamurosos o no som glamurosos. Bé, doncs aquesta senyora la Tamara de Lempicka va fer tota una feina molt interessant en aquesta línia i no la recordem mai. El cas és que també va patir fortes depressions. Això la va obligar a estar en molts psiquiàtrics, sobretot a Suïssa, anava ella. I fins i tot, després d'episodis molt durs, què va passar amb ella? Que la seva família i els que l'envoltaven, és a dir, mentre va ser una figura glamurosa i espectacular, no passava res per veure-la i fins i tot, encara que protagonitzés alguns escàndols, mira, no passava res. Però clar, quan ja patia aquests brots, aquests moments de depressió o d'altres quadres patològics, llavors ja no interessava tant que se la veiés. I per aquest motiu se la va anar esborrant, diguem-ne, de la vida pública. I, de fet, al final de la seva vida va estar tancada en una mena d'ostracisme que va ser realment cruel. I precisament això, per les seves dificultats en l'àmbit psiquiàtric, per entendre'ns. Llavors trobaríem també altres exemples que són certament cruels, com per exemple aquesta Nàdia que es va acabar convertint en una icona, en un emblema del surrealisme. Quan André Breton que sabem que era com el gran cap del surrealisme, va conèixer en aquesta senyora, en aquesta Ghislaine, que després vam conèixer com a Nàdia, inspirat per la seva bogeria, la va convertir en el personatge literari que després donaria títol a una de les novel·les cabdals, fonamentals per entendre el surrealisme. És a dir, la va convertir en una icona. Torno a dir, fascinat per aquest punt d'irracionalitat que l'acompanyava.
Però, ai las, a l'hora de la veritat, en la vida real, per entendre'ns, la irracionalitat d'ella més aviat el molestava. I llavors sí que va tenir una relació amb ella durant un temps, però després ja se'n va apartar perquè, guaita, com a inspiració estava molt bé i com a icona creada per ell, reconstruïda per ell en el seu llibre, estava molt bé, però després ja per ajudar-la en el dia a dia a portar la seva malaltia mental, això ja era una altra cosa. És curiós perquè aquí estem veient 3 imatges de les quals tenim, per un costat, la Nàdia, en gran, que tots coneixem, que és la construcció literària de Breton, sobre la real, que és la que tenim en la fotografia, sabem en realitat poca cosa, perquè si al mateix Breton no li va interessar anar més enllà, doncs imaginem a la historiografia que llavors l'ha acompanyat. I per últim tenim una imatge que va fer ella mateixa, però de Breton, que això és el que sí que ja no li ha interessat a ningú. Tenim un sol dibuix que és la representació de com ella veia Breton. Jo crec que hagués estat interessantíssim que poguéssim aprofundir en aquesta imatge, però d'això no han quedat gaires més registres que aquestes 4 línies, 4 línies, ho dic amb tot el respecte, que veiem en aquest dibuix d'aquí. Perquè al final resulta que entre els surrealistes, homes, i les dones que els van acompanyar sempre hi va haver un decalatge molt i molt important. Perquè per un costat tenim aquests homes que defensaven el món oníric, dels somnis, el món irracional, el món de l'inconscient, totes aquestes qüestions, seguint les idees freudianes, que en fi, que veiem reflectides en les seves obres, fossin literàries, fossin pictòriques, etc. Però en el cas de les dones, és a dir, quan eren les dones les que vivien això des de la primera persona, resulta que eren apartades. Perquè ells treballaven tot això com a construcció intel·lectual, com a construcció mental racional, curiosament. I elles, que eren les que sovint, dic elles perquè, clar, tindrem gent com, per exemple, la Leonora Carrington, que és una altra artista que està en aquesta línia. La Leonora Carrington, quan la associem al surrealisme, ella està treballant tot aquest món, diguem-ne, irracional, perquè és el que viu. Perquè la seva malaltia mental la porta a experimentar en primera persona tot això. Per això, alguns historiadors de l'art tenim tendència a parlar, en els casos d'artistes com Leonora Carrington, no ben bé de surrealisme, sinó d'altres maneres de fer o d'altres etiquetes, com per exemple l'art confessional, un art basat en la primera persona, un art basat en l'experiència pròpia, en l'experiència personal, que és diferent del que promovia aquest surrealisme dominat per aquests mascles que, en fi, el que feien era una mica la posada en escena d'aquesta irracionalitat, però que no la vivien des de la primera persona. A banda que també sabem que els surrealistes van ser un grup tremendament masclista, que en les dones veien muses, veien inspiradores i acompanyants o amants, però no gaire res més. Vull dir que després tampoc no les deixaven formar part del grup, allò amb la mateixa categoria que ells. O sigui, és curiós perquè mentre gent com Breton o Dalí, quan en la construcció dels seus personatges mostraven determinades excentricitats, eren lloats com a genis. Mentre que quan eren elles les que ho feien, acabaven sent apartades i tancades dins de manicomis perquè molestaven, perquè llavors ja estaven fent coses que, en fi, que no s'acabaven d'entendre.
Bé, el cas de la Leonora Carrington seria un cas això paradigmàtic de tot el que estem dient. De fet, ella ja va començar el seu drama, com que m'estic allargant, aniré així una miqueta més de pressa, va començar el seu drama ja a casa seva amb el seu pare, que era un empresari molt ric anglès, que ja ben aviat va decidir que l'havia de tancar perquè el que feia la nena no s'acabava d'entendre i era excessivament perillós. Permeteu-me que vagi una mica més de pressa, no? O és el que va succeir amb la Ionica Zurn, que és una artista també que va tenir una relació molt difícil amb Hans Bellmer, aquest artista que ens ha deixat imatges tremendament pertorbadores de nines, de nines desconjuntades, la imatge de la dona cosificada i trencada, no? Però fins i tot utilitzant el mateix cos de la Ionica. Això que estem veient al mig és ella, és la Ionica, amb tot de cordes que li va posar al voltant el Bellmer. De fet, ells dos van tenir una relació de caràcter sadomasoquista molt intensa, molt dura per la Ionica. I és curiós perquè, bé, és curiós, és tan cruel la història de la Ionica com que quan el Bellmer va publicar aquesta fotografia en aquesta revista, en la coberta, en la portada d'aquesta revista, va ser ella la que va ser condemnada per la societat. No ell per haver fet la fotografia, sinó ella per mostrar-se d'aquesta manera. Una altra artista, aquesta, que malauradament també va fer mala fi a causa de la malaltia mental, tot i que ens va deixar obres extraordinàries, aquí estem veient un dibuix de 1964, mai va tenir el reconeixement, per descomptat en vida no, que mereixia. Més aviat al revés, va ser castigada per aquests motius que estàvem veient o que estem dient. El mateix li va passar també a l'Ángeles Santos. Aquest també és un cas interessantíssim. Aquesta artista nascuda aquí a Portbou el 1911 i que va ser tremendament precoç. Pensem que una de les seves grans obres, aquest Un Mundo, que es troba actualment al Museu Nacional Reina Sofía, Centro de Arte Reina Sofía, doncs el va fer entre els 18 i els 19 anys. Vull dir que, en fi, tenia un talent extraordinari que de seguida es va manifestar i resulta que ella també, relativament jove, va començar a manifestar desequilibris de tipus mental i ràpidament la seva família van decidir, malgrat l'èxit que estava tenint com a artista, van decidir apartar-la i tancar-la al començament a casa seva. I què va passar? Doncs que ella va intentar fugir, uns pagesos la van trobar, la van tornar a casa i llavors guaita cap al psiquiàtric. I aquí, fixem-nos, altra vegada, fins i tot allò amb la bona intenció, com al final el paternalisme masculí acaba interferint, perquè va ser Ramon Gómez de la Serna, que estava absolutament fascinat per ella i pel seu talent, per millorar la seva situació va fer una mena de denúncia en els diaris dient com es trobava l'Ángeles Santos per millorar la seva situació i ho van aconseguir, però després la gran solució que es va trobar per ella va ser casar-la. Trobar un marit que era artista, com a artista entenia una mica aquestes coses rares de la nena, perdoneu que ho digui així, perquè és que la cosa és molt forta, és molt dura. I llavors, ell d'alguna manera entenia el que li passava i la va acompanyar, diguem-ne, en Grau Sales, és l'artista que es va casar amb ella i que la va acabar controlant. Sí que va morir molt i molt gran, amb 102 anys, l'Ángeles Santos, però això, molt i molt controlada pel seu entorn familiar. I precisament per això que dèiem, per la por que causava tot aquest desequilibri que vivia. Llavors també tenim algunes artistes que no han estat boges
elles mateixes, però que han pintat moltíssim la bogeria. És el cas de la Marina Núñez. Només poso un exemple d'això. I em sembla també molt interessant perquè, tot i que ella no és una artista boja, deixeu-m'ho dir així, ha estat capaç de subvertir la imatge de la boja. Perquè, fixem-nos, ella ens representa la histèrica, la boja, la persona que s'autolesiona, en imatges escindides d'un context, sense lloc, sense temps, sense societat al seu voltant. I per què ho fa això? Doncs perquè ens intenta obligar-nos a fixar-nos en elles, a focalitzar la nostra atenció en el subjecte dona, en el subjecte en ell mateix. I fixeu-vos que ara dic subjecte, no objecte. I que puguem parar esment en la seva primera persona. O sigui, és el que ens està demanant la Marina Núñez. O sigui, que ens fixem en el jo que hi ha darrere de les imatges i que hi ha fins i tot darrere d'unes formes que estan tremendament codificades també i que formen part ja d'un cànon, d'un imaginari que tots nosaltres identifiquem. Hi ha tota una sèrie de gestos, hi ha tota una sèrie de posicions del cos que identifiquem ràpidament a la bogeria, especialment a la histèria femenina, per exemple, com veiem en aquesta pintura del 1996. I el que vol la Marina Núñez és que abandonem l'estereotip, que abandonem el clixé i ens fixem, busquem la persona que hi ha darrere. De fet, ella mateixa deixa clara en aquesta postura, en unes paraules que aïllava d'una entrevista, diu: «Creo que al menos en Occidente la locura es el paradigma de todo lo que amenaza la razón, pasiones, sueños, enfermedades, apariencias engañosas. Entre otras cosas, yo la utilizaba como la manifestación de los desajustes de un sistema», atenció, perquè això és brutal, «de un sistema basado en una razón que se pretende justa e infalible y se revela violenta y precaria». Clar, és que d'aquí ve el drama, que realment allò que semblava que havia de ser un bé, doncs finalment és l'horror màxim. Per tant, com veiem en aquestes imatges, hi ha una denúncia explícita contra la violència exercida sistemàticament cap a la diferència en general i contra la diferència femenina en particular. Mirem també algun exemple positiu per anar acabant. Aquí tenim una artista, la Yayoi Kusama, nascuda el 1929 al Japó, a Nagano, que ja de ben petita va començar a manifestar al·lucinacions, pensaments obsessius, tendències suïcides i tot de dificultats que van fer de la seva infantesa un moment molt dur per a ella. Malgrat això, ella va anar fent camí en el món de l'art. Primer es va dedicar al Nihonga, que és l'art tradicional japonès, per entendre'ns, però ella no es va sentir còmoda allà, se sentia frustrada amb allò i va acabar entrant en terrenys ja molt més avantguardistes, terrenys molt més moderns i finalment quan va fer el salt cap als Estats Units va ser quan va eclosionar com a artista, es va vincular a gent com l'Andy Warhol, el pop art i tota una sèrie d'intel·lectuals que van entendre molt bé els seus posicionaments estètics i va començar a fer un treball molt i molt interessant. Per exemple, el 1966, ella es va presentar a la Bienal de Venècia, no l'havien convidat, es va posar allà al carrer i es va dedicar a vendre unes esferes platejades, unes esferes, per cert, que ella no va poder comprar amb els seus diners perquè no en tenia i que el Lucio Fontana, el gran artista, va ser ell qui li va deixar els diners perquè pogués fer aquell muntatge. Doncs ella venia aquelles esferes platejades sota el lema de el teu narcisisme en venda, amb un joc molt interessant. Bé, això li va durar, crec que literalment 2 o 3 dies, perquè la Bienal la va expulsar perquè van dir que era de mal gust vendre les obres com si fossin hamburgueses o com si fossin objectes seriats que es podien vendre així. Té gràcia que el mercat de l'art justament faci aquest missatge. Després, mira, com que les coses s'acaben posant a lloc, al cap de 30 anys, el 1993, va ser la primera dona a representar el Japó a la Bienal de Venècia, ara ja sí, convidadíssima. Bé,
El cas és que, pel que a nosaltres ens interessa, a partir dels anys 70, especialment ja de finals dels 70, de l'any 77, la seva situació mental es va agreujant i ella, ja per pròpia voluntat, l'any 77, decideix entrar en una institució psiquiàtrica en la qual viu encara avui en dia. Des de llavors viu en una institució psiquiàtrica i això no ha impedit que ella continuï treballant com a artista, que hagi forjat una carrera molt i molt sòlida i que s'hagi convertit en una artista de referència. I aquí a mi m'agradaria destacar que, a veure, de vegades, quan parlem de l'èxit de la Yayoi Kusama, parlem de xifres, i, per exemple, diguem, oi, mira, és que l'any, ho tinc apuntat per aquí, però no me'n recordo, l'any 2008, una obra seva va ser venuda ni més ni menys que per $5.100.000 i en aquell moment va ser l'obra més per la qual o sigui, d'una artista viva per la qual s'havia pagat mai i això es posa una mica com a exemple del seu èxit o, per exemple, que fa exposicions arreu del món. Però, no ho sé, jo crec que això sí són dades que ens expliquen coses, però a mi particularment el que realment m'impressiona és que sigui una persona que és capaç en el seu dia a dia d'enfrontar-se a les seves patologies i alhora sigui capaç de conjugar això amb el fet de crear. Per mi és un exemple d'èxit malgrat la malaltia. I és que sovint, quan parlem de malaltia, quan parlem de discapacitats, és que la paraula ja ho indica, per exemple, ara vaig a un altre espai, però és que està lligat. Posem l'accent en el que no es pot fer, en el que no, quan en realitat hauríem de posar l'accent en el que sí. De fet, fa un temps, en Joan Gaia i jo vam compartir una conversa sobre Leonardo da Vinci, també en el marc dels Amics del Museu d'Art de Girona, en el qual posàvem també l'accent en aquesta qüestió. Dèiem, aquest senyor que probablement era bipolar, que tenia tants problemes, que procrastinava, vull dir que no acabava allò que començava, en fi, que tenia tantes dificultats, dislèxic segurament, es va convertir en el que es va convertir, encara en parlem, després de 500 anys, vull dir, i això, i les malalties, les patologies que va viure no li van impedir. I jo crec que això és un exemple, en fi, de coratge, de força, tremendament inspirador. Un altre exemple, i amb això ja ens anem acostant, ja anirem acabant. A veure, aquí tenim un artista que aquesta s'allunya una mica. No és el que diríem l'artista boja, però sí que presenta unes situacions que són molt i molt particulars. Per qui no la conegui, la Judith Scott és una artista que, de fet, és una persona que va viure una situació molt i molt dura perquè era síndrome de Down i va estar tancada molts i molts anys en una institució en la qual no es van adonar que, a més, era sorda i muda. I per això, quan no es comunicaven amb ella, es pensaven que era senzillament perquè, com ho van definir ells mateixos, no són paraules meves, sinó seves, no donava per més. I per tant, mira, guita era el que hi havia, i aquesta senyora va estar dècades això tancada en el seu món sense poder relacionar-se amb els altres, fins que la seva germana, tot això està explicat en una pel·lícula que es titula ¿Qué tienes debajo del sombrero?, que si no l'heu vist la recomano moltíssim perquè és una meravella. La seva germana, bessona, escriptora, la va rescatar d'aquell lloc, la va portar a un altre on, a través de l'art, resulta que la Judith va començar a sortir d'alguna manera d'aquest espai estrany en el qual es trobava, aquest espai de solitud. I va començar a fer obres que avui en dia es troben en moltíssims museus del món, aquí en veiem un exemple, i que és un tipus d'obra que de vegades es cataloga amb això que s'ha acabat anomenant outsider art. De vegades també l'art dels malalts mentals els hem catalogat dins del que s'anomena art brut. S'han fet estudis molt interessants, per exemple, n'hi ha un de clàssic, el de Prinzhorn, que tracta totes aquestes qüestions. El que passa que a mi no m'ha interessat que entressin per aquí. Però sí que m'agradaria que
comentéssim, ni que sigui ràpidament, aquestes paraules del Roger Cardinal, que és qui va encunyar aquest terme de l'outsider art, de l'art, aquest art marginal en el qual podríem englobar l'obra de la Judy Scott. Perquè diu, l'outsider art ofereix un espai en el qual es poden entendre certes coses que tenen a veure amb un problema de vida compartit, i la perspectiva que ofereix aquest tipus d'art ens condueix cap a l'individu. Un entén amb més claredat el dilema de ser una persona i l'enorme dificultat de trobar-se com a persona en un món que t'aclapara amb alternatives i reptes i que sol ignorar i que et sol ignorar, de fet, quan creus que l'has trobat. Hi ha una solitud a l'outsider art. Una solitud que comparteix molta gent, que pot ser intrínseca a l'ésser humà. Som éssers sols. Trobar una dimensió social és el pas següent. Clar, aquí el que més m'interessa d'aquesta citació és que no diu absolutament res que no pugui ser compartit per qualsevol artista que no sigui malalt, que no estigui malalt, que no pateixi una patologia determinada. És a dir, està parlant, de fet ho diu, de persones. No de persones malaltes, no de dones, no d'això o d'allò, sinó de qualsevol de nosaltres. I ja amb aquestes dues imatges acabarem, perquè, de fet, fa un temps escrivia un text a Tom precisament sobre Josefa Tolrà, de la qual vau escoltar la conferència de la Pilar Bonet, que va ser una artista, aquesta, la Josefa Tolrà, que tradicionalment hem empès cap al més enllà, cap a l'alteritat, cap a tot allò que molesta. És a dir, aquell espai al qual hem empès tradicionalment a les dones, però no només, a les dones i als homosexuals, per exemple, perquè la nostra civilització, recordem, és patriarcal i heterocentrista. També és aquell espai al qual hem empès els malalts mentals, els nens, els fantasiosos, perquè la nostra civilització també somia amb la raó, ho hem vist abans. També és aquell espai al qual hem empès els xamans, els mèdiums, perquè la nostra civilització s'ha construït sobre un paradigma positivista, mecanicista, cientifista. I llavors, esclar, en tot això, l'obra de gent com la Josefa Tolrà, durant moltes dècades ha acabat dormint, perquè, o sigui, de la mateixa manera que ha dormit durant molt temps l'obra de la Harriet Powers, que va ser una senyora que ho va tenir tot, perquè era negra, exesclava, a sobre no pintava, sinó que feia obres en patchwork, i això, esclar, el cànon de l'art li semblava que on tu poses això? Vull dir, això no ha d'anar a un museu, ha d'anar sobre el llit, en tot cas, vull dir, clar, aquesta cosa terrible, no? Doncs, són aquells exemples de gent que han estat empeses a aquest espai del marge, de l'alteritat. L'alteritat, però què volem dir exactament? Què hi ha de diferent entre la Tolrà, la Powers, la Judy Scott o jo, per exemple, que sóc un mascle blanc? Quina és la diferència que hi ha entre elles i jo? A veure, sovint oblidem que l'art sorgeix on hi ha persones. Persones siguin com siguin. Per això l'art s'acaba interessant per tot i ens pot acabar incloent a tots. Fins i tot pot incloure allò perifèric, allò invisible. Aquesta invisibilitat, no només la de les esperits, per entendre'ns, sinó també la invisibilitat, aquells esperits de la Josefa Tolrà, que ara estem invocant d'alguna manera, sinó també la invisibilitat de les dones, la invisibilitat dels malalts, que tot sovint hem intentat no veure. Com a mostra, per exemple, en pantalla estem veient l'obra de dos mascles blancs, com jo mateix, que són, per un costat, Guericó i Jordi Armengol. Resulta que sovint, quan ens enfrontem a aquesta obra, La jugadora compulsiva, del 1820, que és una obra d'una sèrie que l'artista va dedicar a diferents malalties mentals, sempre hem posat moltíssim l'accent en la malaltia que representen. Però resulta que és una de les primeres vegades, aquesta obra, en la qual la malaltia mental està representada no a partir de clixés, no a partir
d'elements externs molt visibles, sinó a partir de la psicologia i de la complexitat de la persona, del jo. Dit d'una altra manera, aquesta senyora, si li traiem el títol, si traiem això de la jugadora compulsiva, no diríem que és una boja. És a dir, ho sabem pel títol. És a dir, l'artista ha anat molt més enllà. Ha buscat en la interioritat, diguem-ne. I llavors, en l'actualitat, quan un artista tan proper per nosaltres com en Jordi Armengol recupera aquesta imatge i la continua, més amb un joc grotesc, irònic, pertorbadorament reconeixedor, doncs el que fa és fer una mena de twist, fer una mena de gir en el qual ens està recordant fins a quin punt nosaltres hem acabat assumint determinats clixés com a realitats, quan de fet no tindríem per què fer-ho. Ell fa aquest joc així tan interessant de mostrar-nos la bestialitat que sovint hem volgut veure en la imatge de la jugadora compulsiva, amb aquesta mena de paral·lelisme amb la imatge de l'animal al voltant, al costat, perdó. Per tant, nosaltres hem vist com una certa mirada patriarcal s'ha entestat a utilitzar la imatge de la boja per accentuar l'alteritat de la dona. També hem vist, per contra, com són justament les artistes, sovint, les que creen imatges de la bogeria o també, quan són les artistes afectades per malalties mentals, les que creen, doncs totes elles ens donen o ens deixen la lliçó que amb la seva alienació no hi ha res del que nosaltres no participem. Dit d'una altra manera, no ens mostren una realitat diferent, ens mostren una realitat que ens afecta a totes i a tots. Ni la dona, malgrat les construccions culturals que hem vist, ni la boja són altres. Totes i tots som elles. També participem d'aquesta construcció. En altres paraules, elles, a diferència del que s'ha fet tradicionalment, no posen l'accent en el que ens diferencia, sinó el que ens acosta. Siguem, doncs, homes, dones, malaltes, malalts mentals, per molt que hi hagi diferències entre tots nosaltres, sempre hi ha quelcom molt més poderós que ens acosta. I això ho veiem en aquestes obres, que és el fet, senzillament, de ser persones. Bé, moltes gràcies a totes i a tots per la vostra atenció. Primer i després online. Hi hauria alguna pregunta aquí a la sala? Sí. No l'acostis gaire. No. Se'm sent? Sí. Aviam, la meva pregunta té a veure amb un artista, un